L'Ajuntament ens van dir, si aneu al cementiri, n'hi han portat, de morts. I sé que hi havia un nen, poder d'uns 10 anys o així, pobret, sempre el tinc aquí, encara, amb la cara ben vermella de sang, a la cama i al peu, un trosset al costat, i el meu pare, que no el trobàvem, no hi és, no hi és, on serà? I bueno, el destapem, una taca de sang així al cap, també un peu i un tros de cama fora. Però una cosa bastant curiosa és que potser es pot mig entendre que els finals de la guerra aquí, els finals de la República, hi pogués haver una certa desbandada administrativa, per exemple, no? Ara, el curiós és que no van rebre cap ajut dels que van arribar, tampoc, que no només eren els causants, que com a gent d'ordre, ja no eren afectes a res, però tampoc eren gens desafectes. I per tant no van tenir cap tipus d'ajuda, comprensió de cap tipus. A vegades havíem parlat amb la meva mare i deia, mira, això va ser un accident. Ens podia tocar a nosaltres com d'un altre color, eh? I sempre ho he pres com un accident. La percepció de la gent poc polititzada, i van viure uns moments de confusió, terror i última hora que a qualsevol preu Volíem la semblava que pau qui d'aquesta arribava els manera. portava la pau, d'alguna manera. A uns preus suposo molt alts després, però en principi hi estàvem veient el final d'allò. El meu pare sempre deia, ara que s'està acabant la guerra, em seria molt greu de no veure-ho. Del 21 al 24 que ja van entrar els nacionals, Unes.